La nova llei de turisme plasmarà per primera vegada a Espanya una governança de caràcter mixt entre el sector públic i el privat. Així ho ha afirmat el president de la Generalitat, Ximo Puig, després de la reunió mantinguda a Castelló amb representants del sector turístic i d'institucions locals i provincials. Ha canviat el paradigma de la política turística a la Comunitat Valenciana i això se nota precisament en la capacitat d'interlocució permanent que hi ha en tots els sectors, el sector públic, el sector privat, les distintes administracions, tota aquesta interrelació, aquesta nova governança és, crec, un factor fonamental. La trobada ha servit per fer balanç de la gestió turística desenvolupada durant els dos últims anys, però també per analitzar les previsions per aquest estiu, a més de la gestió de l'aeroport de Castelló. L'aeroport ara ja és un instrument per a la política turística, per a intentar que l'economia turística tingui tot el relleu i tota la força en les nostres comarques, i efectivament hem passat d'aquest vell paradigma d'un aeroport vinculat al partidisme a un aeroport de tots els castellonencs i un aeroport que serveix, en definitiva, a la creació de llocs de treball i a l'economia. Enguany, la comunitat es prepara per a rebre 4 milions de turistes estrangers entre els mesos de juliol i setembre.